Reus era important perquè Reus va plantar cara a l'oligarquia de la patronal i perquè sempre ha estat. Hola, bona nit, bon vespre a totes. En primer lloc, deixeu-me enviar des d'aquí, suposo que en nom de totes i tots els que esteu aquí, una abraçada ben fraternal a les companyes, estudiants i professores que han estat desallotjades aquesta nit de la Universitat de Barcelona, com sempre de la mà dels Mossos d'Esquadra. Deixeu-me també que enviem en nom de totes una abraçada també fraternal a les companyes detingudes arran de la jornada del 1 de maig, que avui han declarat i han sortit finalment en llibertat, i esperem que el judici les absolgui, que és el mínim que es mereixen. I també una abraçada a la gent de Burjassot, del País Valencià, que segueix havent de plantar cara al feixisme que novament es concentra en els seus carrers intentant implantar el terror. No passaran. La veritat és que vull ser molt breu perquè sóc conscient que la majoria dels que estem aquí heu vingut a escoltar els companys, tant els que són d'aquí com els que venen de fora però són els nostres, i per tant molt breument em diuen que parli sota un títol de Fills de la Terra, i jo doncs m'atreviré a canviar el títol i parlaré de les filles de la Terra. Però... Censura! No només de les filles de la Terra. Abans, parlant amb un company vostre, l'Isidre Fons, que ve de la Selva però que fa molts anys que viu a Reus, em comentava que una de les ofensives del sistema ha estat trencar amb la relació entre generacions a les famílies. Vivim cada vegada més aïllats i vivim cada vegada més allunyats dels nostres avis, dels nostres tiets i dels nostres fills. I això ha suposat un trencament o un intent de trencament en el fil de la memòria. I és cert, però alguns o algunes que hem tingut la sort encara de conviure amb àvies, amb besàvies, amb tiets, amb tietes i amb nebodes, hem après una cosa molt valuosa i que segurament ens ha portat fins aquí, a no perdre aquest fil de la memòria. Perquè és veritat, som fills de la terra, som fills de pagesos i de pageses, d'aquells pagesos i pageses que van atrevir-se a col·lectivitzar les terres a l'any 36, que van abolir la moneda, que van cremar els 4 rals que tenien a les places públiques perquè es van creure que de veritat un altre sistema era possible. Això ens ho han explicat, això ho hem mamat, i per això alguns seguim militant amb la creença que és possible i ha de ser possible abolir la propietat privada, perquè només així tindrem un repartiment just de la terra, que és de totes i que només ha de ser de totes i no d'uns quants. Però no només som filles de la terra i de les pageses, som també filles de les fàbriques. Perquè quan a vegades es diu que des de que la dona s'ha incorporat al món del treball, com si fes 4 dies que les dones treballen, a moltes cases de tots i totes de les que esteu aquí segurament sabeu que les dones han treballat tota la vida, han estat carn de fàbrica, des de que eren petites, enfilades amb caixes per poder portar telers que eren gegantins comparat amb els cossos petits que elles tenien. Treballadores de fàbrica que també ens han transmès que és possible seguir defensant un sindicalisme coherent, honest i combatiu. Treballadores que no s'han venut a les grans centrals sindicals, que han venut de forma perseverant a la classe treballadora. Treballadores que ens han transmès i que gràcies a elles també hem mamat que realment cal sortir el 1 de maig no darrere dels venuts de comissions i d'UGT, sinó al darrere del sindicalisme que realment mereix ser enumerat com a tal. El sindicalisme que no ha perdut de vista que les treballadores estem en lluita de classes i que les treballadores hem de poder lluitar per aconseguir els nostres drets per qualsevol mitjà possible. I gràcies a això, gràcies a no haver trencat la memòria, som una suma de filles de les lluites, filles també de militants de base, d'un PSUC que també va trair des de les seves cúpules una base que molt compromesa feia los domingos rojos i se n'anaven a treballar de forma militant per fer pobles millors. Aquestes mares i aquests pares també ens han transmès que la política és això i ha de poder ser això. No una cursa professional per guanyar-se la vida, no un estatus per poder acumular
poder i presència mediàtica, o sigui, que la política al final ha de ser una tasca generosa, honesta i que no busqui el benefici personal, sinó que no perdi de vista que la política és intentar que totes i tots visquem millor. Unes lluites també per les escoles públiques, unes lluites que ens han transmès que han de poder emmarcar-se en l'àmbit municipal com a primer espai de referència de totes. I per això, les filles de tot això, vam decidir un dia que el nostre àmbit de militància havien de ser les CUP, perquè la CUP és espai de militància municipalista, no per reforçar ajuntaments segrestats també de la sobirania popular, sinó per entrar als ajuntaments, com han fet les nostres companyes de Reus, a treure tota la porqueria que hi havia amagada. No oblidem que Innova i tota la corrupció que hi ha al voltant de la sanitat té el seu origen en el seu desemmascarament amb les companyes d'aquí de Reus que ho han fet possible. També quan els tripartits ens deien que havíem de créixer, que havíem d'apostar per les àrees residencials estratègiques, que havíem d'apostar pel creixement immobiliari, perquè representava que si construïem molts pisos baixarien els preus i totes podríem arribar a ser propietaris, i hem vist que no era cert. Les CUP en aquell moment ja es manifestaven en contra de les ARES, malgrat fóssim els únics, i el temps ens ha acabat donant la raó. L'especulació urbanística, a banda de depredar el territori, el que ha fet ha estat empobrir-nos i desnonar-nos de les nostres. La CUP, doncs, reivindica aquesta democràcia radical, aquesta democràcia de base, una democràcia que també hem de poder i voler construir des dels països catalans, perquè els països catalans no són herència d'un cavaller conqueridor. Els països catalans són motor de canvi, són veritable procés, veritable possibilitat, veritable motor de ruptura amb l'estat espanyol. Els països catalans és un marc que només l'esquerra independentista ara ja s'atreveix a defensar. Potser això ens hauria de fer pensar. Els que segueixen creient que l'autonomisme és un marc geogràfic de referència segurament són fills dels pactes de la transició. Nosaltres no ens els hem cregut mai i no tenim per què avalar el marc territorial que ens va imposar una Constitució que venia de les institucions franquistes. Som anticapitalistes també, evidentment, perquè com diuen les madres de la Plaza de Mayo, mentre hi hagi un sol nen que passi gana, mentre hi hagi una sola treballadora que sigui explotada, mentre hi hagi un sol especulador que pretengui enriquir-se a costa de nosaltres, nosaltres serem i reivindicarem ser anticapitalistes. I tot això, la independència i l'anticapitalisme, el socialisme, només es fa, tal com ens han transmès els que ens han precedit, desobeint, lluitant, plantant cara. Estan disposats a perdre-hi. Per què no? Elles van perdre, però van guanyar una cosa, que es diu dignitat. Malfiem-nos dels cants de sirena que ens diuen que hi haurà un Parlament que declararà unilateralment la independència i que tot plegat serà fàcil i senzill. Res que vingui del trencament amb l'estat espanyol segurament vindrà de la mà de cants de sirena. El trencament amb l'estat espanyol requereix de desobediència. El trencament amb el sistema capitalista requereix de desobediència. I nosaltres estem aquí per oferir això, un espai d'organització, un espai de militància, un espai de perseverança, un espai on entre totes i tots realment puguem construir uns països catalans lliures i socialistes. Moltes gràcies a totes. Partidos políticos que engañan al pueblo aunque tengan el voto. Dos partidos políticos. O acabamos con el perro y el perro del capitalismo o nunca acabaremos con la rabia que nos está aplastando. O ens llatinoamericanitzem nosaltres, o ens comencem a llatinoamericanitzar en aquest sentit enfront dels bancs. El miedo es inmediato, la esperanza es un proceso. Por eso necesitamos recuperar las palabras. I és evident que avui en dia molta gent en molts àmbits de la vida s'ho està passant malament per aquest abús que hi ha hagut. Pero el problema es el gran engaño que se hace al ciudadano de la calle, que al final el bipartidismo es el unipartidismo de dos caras. Perquè els mitjans, les empreses de comunicació
distorsiona la realitat de tal manera que la gent aquí es confon. La indústria farmacèutica, el nostre convenciment és de que està emmalaltint a la gent per tindre negoci després amb els seus productes. El plan es el golpe de Estado que está dando la banca, el mercado, y nos están robando todo lo nuestro. Reus és important perquè Reus va plantar cara a l'oligarquia de la patronal i perquè sempre... Els diners públics, amb el permís de polítics, acaben amb institucions on també hi ha polítics. Estamos en un proceso evolutivo, no solamente político, sino la revolución integral. Y Estados Unidos sigue apoyando movimientos golpistas en Venezuela y contra Venezuela. Ellos quieren imponernos el modelo democrático como lo conciben, la falsa democracia de las élites y además un modelo democrático muy original, impuesto a bombazos, a bombardeos y a punta de invasiones y de cañonazos. La pretensión hegemónica del imperialismo norteamericano pone en riesgo la supervivencia misma de la especie humana.